Campanet es troba en plena celebració de les festes de Sant Victorià. A l'Ajuntament, l'anunci del govern no els ha agafat per sorpresa i, de fet, ja havien plantejat un programa d'activitats amb aforaments molt controlats i amb mesures de seguretat molt estrictes. La previsió és que puguen seguir fent les activitats com a tal i si haguessin de fer alguna modificació seria molt petita i afectaria molt poc a la programació. En el cas de Binissalem, l'Ajuntament ha programat unes festes de Sant Jaume molt limitades i sense cap concert. Allà l'Ajuntament ja fa feina amb el programa de Sabermada, que és a finals de setembre, i tenen clar que molts dels actes tradicionals no es podran fer. Estava clar que no se podria fer una bermada típica o tradicional, això ho tenien clar que seria que no se podria fer. Però sí que pensàvem que potser se podria fer alguna cosa més de la que se va fer l'any passat. El que passa a Binissalem i a Campanet afecta a tots els municipis de les illes, que, en molts casos, no podran fer les festes que haurien desitjat. El que haurem de fer són actes culturals i celebracions on se puguin observar i conservar les mesures de seguretat i on hem de recomanar a la nostra gent jove que, òbviament, han de tenir vida social, però amb coneixement, amb aquells coneguts més estrets, amb aquest grup bimbolla, per dir-ho de qualque manera. La decisió de no permetre les revetlles afecta directament els grups musicals a què s'hi dediquen, que proposen alternatives. Entendemos que no se pueda realizar de la manera normal, pero sí con unos ciertos protocolos y que se puedan, o sea, que al final ese dinero se destine al músico. Altres pobles com Sineu o Petra ja decidiren de bon començament que enguany no tornarien a fer les festes del Muc o la de les Clovees.